Més del mateix. El primer que ha de saber el nostre públic és que aquests sistemes de flexibilització amb els compliments de reducció d'emissions ja existeixen des del protocol de Kyoto. Podem emetre certa quantitat de gasos d'efecte hivernacle aquí a Europa i fer-ho perquè hi ha països al sud global que estan evitant aquestes emissions amb inversions europees. El que sí és nou i és el que vull comentar és que, si us fixeu en la proposta, és que això es pugui fer d'una manera realment considerable, perquè un 3% de les emissions globals de la Unió Europea són moltes emissions, es faci a partir del 2036. Llavors jo crec que la Unió Europea s'ha donat compte que estem en una emergència, que no sabem com reduir les emissions i que flexibilitzar la manera de com les reduïm doncs pot ser bo de cara a l'any 2040. Més que una desacceleració, les inversions en electrificació continuen, però el que estem veient, i la realitat és molt tossuda, és que les emissions globals continuen augmentant perquè continuem sent molt addictes al petroli, al gas i als seus derivats. És evident que els discursos de l'extrema dreta, que són molt agnòstics amb el tema climàtic, no ajuda a que la Unió Europea continuï en el seu paper de lideratge de la transició ecològica. Jo crec que hem d'apostar decididament per l'electrificació de manera massiva a la Unió Europea, seguir amb aquest camí, però també, per què no, plantejar debats seriosos sobre el decreixement, que seria aquest elefant a l'habitació que comentava de l'addicció als combustibles fòssils. Evidentment, aquells científics que estem molt preocupats amb l'emergència climàtica, doncs ens preocupa moltíssim aquest increment de l'extrema dreta. Ariadna, no m'ho poses fàcil, perquè no vull deprimir a l'audiència, però la majoria d'estudis científics que s'han fet, que han analitzat amb molt de rigor els compromisos adoptats per tots els països en l'Acord de París, el que ens suggereixen és que ens dirigim cap a un món amb una temperatura mitjana global superior als 2 graus respecte a l'època preindustrial i que aquesta idea de mantenir el planeta amb una temperatura mitjana global per sobre d'1,5 graus només és bastant poc realista. Per tant, jo et diria que ningú està complint. No vull sonar extremadament pessimista, perquè també vull dir que una electrificació global i una reducció molt severa de les emissions és possible. El que passa és que hi ha una sèrie de límits tècnics, biofísics, econòmics, polítics, que tal vegada no se'ns expliquen prou i que es mantenen una mica al marge del debat públic. Però tornant a la teva pregunta, soc pessimista perquè un planeta de 2 graus és un planeta ecològicament trasbalsat, on hi haurà moltes espècies tant terrestres com marines que no es podran adaptar a les noves condicions de temperatura, de pluviositat, d'estrès hídric i, en el cas marí, a la pròpia acidificació oceànica. Per tant, a nivell ecosistèmic, a nivell d'espècies, és un planeta en crisi i fins i tot per les societats humanes ja estem veient que no només veurem més mortalitat vinculada a les onades de calor, però també haurem de pensar què passa amb els fenòmens migratoris en zones del planeta on cada cop sigui més difícil viure i on cada cop sigui més difícil també conrear aliments. És una trampa comprar aquests drets d'emissió a països que no arriben al topall màxim que se'ls permet? Això és important que la gent ho entengui. Les compensacions d'emissions són, en el millor dels casos, climàticament neutres, perquè, com deia molt bé el company, tu estàs emetent perquè un altre deixi d'emetre. Però aleshores el que els científics hem estat estudiant durant molts anys, jo també, és que en molts casos aquests projectes del sud global, que en teoria estan reduint les emissions que nosaltres els hi comprem, en molts casos no són addicionals. I això què vol dir? Vol dir que són projectes que fins i tot sense la inversió que vingués de països europeus es durien a terme igualment. Per tant, d'alguna manera, estem donant uns beneficis financers a uns desenvolupadors de projectes i, d'alguna manera, augmentant el seu retorn financer. I això és el que es coneix com la no addicionalitat financera dels projectes de compensacions. Hi ha un altre tema important que també ha comentat el company de la taula, amb això dels aires acondicionats, que és ben bé igual que el problema climàtic, que és una tragèdia dels comuns, si un no vol contribuir cap al bé comú, doncs els altres deixen de contribuir també i entre tots acabem fent menys. Clar, perquè el sud global com està actuant amb tot això?
Clar, el sud global, dins del sud global hi ha molts suds globals. No és el mateix un país de l'Orient Mitjà amb reserves de petroli o un país que tingui reserves de gas d'un altre que no ho tingui. Benvingut serà la inversió en electrificació, en renovables, en països que no són molt dependents en les seves finances públiques dels hidrocarburs, però pels altres, diguéssim, ells tenen interès en mantenir un status quo i seguir doncs, aquesta addicció als combustibles fòssils que tenim tots, per motius que no puc explicar aquí perquè ens allargaríem molt, no? No tenim temps, no tenim temps. No tenim temps.